finestra. Bé, començarem. Bé, jo, per començar, qui no em coneix, jo sóc d'una època que va viure, vaig néixer a la República, va viure tot el franquisme, vaig viure la transició, i ara ja som uns atletes que estem, que ens tenim que retirar i que tenen que entrar la gent més jove i la gent que escriu, i nosaltres acompanyar amb tot aquest marxa que hem iniciat, on s'ha demostrat que l'autonomia no serveix per res i que el que realment és la fita final, la meta de tot partit nacionalista i de tot partit independentista és la independència del seu país, i a més amb l'afegit de proclamar la República. Aquí venim a presentar un llibre que n'han fet 5 o 6 sobre el procés, on el remarca que és d'aquest grup de persones que estan col·laborant amb el país, plantant cara i escrivint llibres, que això és importantíssim. El problema que tenim és que la gent de l'altra banda no sap llegir, només sap pagar, i per aquest motiu tenim que escriure llibres, com els presos detinguts, com la gent que va organitzar aquella allau d'urnes que van passar per dalt del cel i van anar a tots els col·legis que hi havia, tenia que votar, tot aquest moviment que ha fet el poble de Catalunya, amb una particularitat que és la més important de totes, doncs en pau, en pau. Han passat millor, han passat una sèrie de gent en manifestacions, que resulta que quan ja s'acaba la manifestació sembla que allí no hi hagi passat ningú, i són milers i milers de persones que han passat. Aquest estil nou que Catalunya sempre ha tingut, la virtut de la majoria de la gent voler pau i tranquil·litat i ser l'autonomia, i perquè encara no som a dir la independència, de tota Europa, que ha fet més amb investigació, recerca, amb laboratoris, amb invents, amb el tren, o sigui, el primer tren era català, hasta la primera diligència va ser catalana, que sortia de Reus i anava a Barcelona, de la diligència de cavalls. A més, el primer vol comercial va sortir de Catalunya, o sigui, és quantiosíssim el que està passant. Ara, en aquest moment, ens tenim que circunscriure als llibres. El llibre és un element cultural de primera magnitud, i el llibre no, hi ha cultures que els avorreixen, els llibres. Vull recordar que Franco els feia cremar i després l'índex. Pues hi va haver l'índex, que segons quin tipus de llibres no es podia publicar. Per tant, Catalunya sempre serà més culta que el resta de l'estat actual. Això és una qüestió que facin el que facin, ja l'estranger se'n dona en compte que som una gent culta, civilitzada, i que tenim aspiracions de ser algú al món. Per això, els nostres detinguts, els que estan empresonats sense judici, els seus fills, les seves mullers, tota la gent que col·labora amb la cultura del llibre, i ell principalment, perquè nascut 5 o 6 de gran contingut polític del moment, els hi tenim que donar les gràcies, perquè el que no ens poden robar és la manera de ser, el nostre tarannà, la nostra personalitat, la nostra manera de ser. Això no ens ho podran prendre mai. I si més a més culturalment i comercialment i amb tècnicament els hi passem la mà per la cara, i ells només fan de predadors de la nostra cultura, tenim que escoltar la gent que escriu, tenim que escoltar la gent que reflexiona, la gent que dona la cara per nosaltres, i amb això deixem el testimoni a la gent de la meva generació, a la gent que ara està entrant i els més joves. El futur el tenim molt més joves. Per tant, no vull dir res més, tenim que ser optimistes de cara al nostre futur, perquè som un país que val molt i que té sentiments i a més té intel·ligència. I això és molt important. Dic tot això, o més cedeixo la paraula a l'escriptor i polític. Gràcies, Jordi. I moltes gràcies a tots vostès per ser aquí. I gràcies a l'Artemi, que ha organitzat això. Perquè sense l'Artemi no ho fem, això és evident. Llavors, bé, per què tota aquesta aventura d'escriure llibres, quan tanquen les llibreries, no es venen llibres, i intentem, doncs, deixar una miqueta de rastre històric de les coses, i al mateix temps, doncs, explicar
el que està passant, perquè els que vinguin darrere ho sàpiguen analitzar i procurar que no tornem al mateix. O sigui que aquests dos llibres darrers i el que vindrà, doncs són una miqueta l'explicació de la situació en què ens hem trobat quan ens han aturat de cop el procés i quan ens han quedat sense república, perquè és la veritat, estem sense república i l'hem de construir. I el problema és com arribar-hi, però anem per parts. Primer hem de saber què ha passat, i els llibres expliquen el que ha passat. Com? Doncs amb articlets curts, el bloc de cada, les notes de cada dia, que se'n diem el bloc, i en aquí vam començar des de principis de gener del 2017, en el primer llibre, explicant el que passava, i la primera cosa que ens trobem és que mentre el senyor Puigdemont planteja les seves idees i explica, doncs recordareu que va anar doncs amb un programa de televisió i allà la gent li preguntava coses i les contestava, bé, doncs es vam trobar que mentre ell deia tot això, el senyor Rajoy es dedicava a dir que no volia sentir parlar del referèndum. No em vull sentir parlar, això ho deia doncs el 25 de gener de 2017. Fa d'això, em sembla que 2 anys, no? Fa 2 anys. I curiosament, doncs, al mateix temps, es movia la diplomàcia exterior de l'Estat, Ministeri d'Assumptes Exteriors, i es dedicaven doncs, a desacreditar tot el possible el que feien doncs, les nostres oficines exteriors, el que en diuen el que treballava el Diplocat, i bueno, procuraven que nosaltres no poguéssim accedir a cap contacte important, perquè la realitat és que el govern de l'Estat no volia dialogar amb Catalunya. Això és més que evident. Però, esclar, tot això s'ha d'anar veient a mesura que van anar passant les coses. I què passava? Doncs que ens vam trobar en què doncs, hi havia una situació que no respectava els mínims i elementals principis de la dignitat humana en què s'estava fonamentant Catalunya per tirar endavant tota la seva reivindicació i aspiracions que s'havien de traduir doncs, en un procés d'independència d'acord amb les normatives del dret internacional. I aquest és el problema que ens hem trobat nosaltres. Per un costat, vostès ho hauran vist, el document que van signar els diputats el dia 10 d'octubre, el Parlament, no va ser un acord de sessió parlamentària, sinó que va ser un document signat a la sortida de la sessió, però en allà es feia referència des del començament als principis i als tractats, convenis, conferències i resolucions internacionals de les Nacions Unides, també on s'explicava i es raonava i es justificava i es legitimava el dret d'un poble doncs, a la seva autodeterminació per poder decidir el seu futur, futur polític, futur social, futur econòmic i futur cultural. 4 coses que l'Estat espanyol, doncs, lamentablement, ha preferit ignorar. I com ho ha ignorat? Posant un mur entre aquestes reivindicacions i posant aquest mur que no és altre que la Constitució de 1978, que hi hauria molt a discutir com es va fer aquesta Constitució, i hi ha molt a discutir doncs, si el que es va fer és una cosa doncs, que es pugui considerar legal, però el fet és que tenim aquesta Constitució i en aquesta Constitució hi ha unes afirmacions d'entrada, això de la unitat i la integritat territorial intocable i tot això, que resulta que és una transposició fidel i exacta del que hi havia a la llei de principis del Movimiento Nacional. Clar, això té una explicació. Es va fer una sortida del règim de la dictadura cap a un altre règim que es va dir de democràcia, però que era una democràcia formal feta per homologar-se a Europa, evidentment, havia de passar pel Consell d'Europa i, per tant, en el paper havia de ser una democràcia. I, de fet, ho van fer bé, perquè van incorporar en el mateix text constitucional
doncs, la Declaració de Drets de l'Home i del Ciutadà, i dels drets humans i dels drets fonamentals del Consell d'Europa. O sigui que això, que hi havia amb un conveni que Espanya va ratificar, però resulta que van ratificar mort el dictador, evidentment. I això resulta que ho incorporen al text constitucional. Bé, doncs ja tenim una primera part que anava bé perquè la Constitució doncs, tingués una lectura simpàtica, agradable, dins del control i de la revisió i el filtre del Consell d'Europa per poder dir, senyors, vostès estan en condicions ara d'entrar en el Consell com a membres del Consell d'Europa. Molt bé. Clar, això també significava que l'Estat espanyol, a partir d'aquest moment, doncs, tenia que sotmetre's també a la jurisdicció i a les sentències que pogués dictar el Tribunal doncs, de Drets Humans del Consell d'Europa, el d'Estrasburg, del que s'està parlant molt, de què s'hi pot anar, perquè doncs, es van detectant tots els elements d'infraccions que es van pensant i es van estudiant en què es podrà basar doncs, les defenses dels nostres polítics davant del judici que se'ls hi apropa. Parlarem del judici. Però sí que vull que vegin que aquí estudiem això. Evidentment, l'estat de dret espanyol, el dit estat de dret, doncs resulta que no s'ajusta a les proposicions i al que diuen les Nacions Unides, perquè avui dia no es considera que existeixi un estat de dret per moltes lleis que es vulguin acumular i que diguin que són les que s'han de complir, si no es respecten els drets humans i els principis d'equitat. I sembla ser que l'estat espanyol doncs, i els drets humans no són gaire amics, amb el que fa referència als drets polítics. Perquè, és clar, vostès saben, i això ho han sentit dir moltes vegades, que l'Estat, l'any 1977, va ratificar els pactes internacionals de drets polítics i socials, cívics, econòmics i culturals que s'havien fet l'any 66 en seu de les Nacions Unides. Van trigar anys a fer-ho, s'havia de morir el dictador. Però és que en aquests pactes la primera cosa que es diu és el dret dels pobles a l'autodeterminació i l'obligació dels estats, dels quals se'n vol separar un territori, de facilitar aquesta operació. Per tant, fase d'incompliment dels tractats ratificats per l'Estat i publicats en el butlletí oficial de l'Estat. Però encara és més curiós el tema. No està en el llibre, però els explico, perquè això m'ho va fer descobrir el senyor de Zayas quan va venir a Barcelona explicant-se el seu informe que havia fet l'any 2014, dient que la Catalunya pues, tenia dret a l'autodeterminació i va fer un informe a les Nacions Unides que li van aprovar parlant de l'aplicació del dret a l'autodeterminació a Catalunya. O sigui, ell ho veia en positiu i acabava recomanant doncs, que no es criminalitzés la política de manera que es perseguís la dissidència o es perseguís doncs, la temptativa de poder doncs, defensar el dret d'un poble a decidir el seu futur, decidir amb un referèndum d'autodeterminació. I hi hauria una cosa curiosa que també ens havia mig passat, i crec que ens ha passat per alt a molts, i és que a l'any 90, el 16 de novembre, el Butlletí Oficial de l'Estat va publicar una resolució unilateral. Ara que no agraden les declaracions unilaterals, l'Estat espanyol a l'any 90 la fa i... bé, això... Aquesta, que vol sortir de viatge. Vol sortir de viatge. Bé, doncs... el 16 de novembre publiquen aquesta resolució on resulta que l'Estat espanyol assumeix la jurisdicció del Tribunal Internacional de Justícia. Bé, fins aquí, molt bé. Però és que, curiosament, actes, o sigui, tot seguit, punt i a part, doncs, publiquen la Declaració Universal dels Drets Humans. O sigui, Espanya formava part de les Nacions Unides, però mai havia ratificat la Declaració Universal dels Drets Humans. Els tribunals espanyols, quan es parlava de drets en aquella època, deien que això era una cosa, bueno, és un somni, no? Un desig, però vull dir, això jurídicament no és practicable ni acceptable a l'Estat espanyol. No es pot aplicar això perquè no té base legal. I llavors, fins a l'any 90, sí, 90, fins a l'any 90, no han publicat aquesta declaració, de manera que en el moment que ha passat per un butlletí oficial de l'Estat i el Tribunal Constitucional no se li ha dut
la idea de revisi això, a veure si això encaixa o no encaixa amb la nostra Constitució, doncs resulta que quan els tractats no són revisats pel Tribunal Constitucional, ni es diu el contrari, són aplicables plenament en el nostre territori. I resulta que això no ho diem nosaltres, no ho diuen els diputats que van signar aquella declaració del 10 d'octubre, tampoc ho diuen els nostres dirigents polítics empresonats. És que, perdoneu, ho estan dient, doncs, els mateixos tractats que Espanya ha ratificat, però, a més, l'article 96.2 de la Constitució, que tots aquells tractats ratificats per l'Estat espanyol i que no han passat pels sedars del Tribunal Constitucional per discutir, doncs, posar condicions o doncs, oposar-se a algun aspecte determinat, doncs resulta que són de plena aplicació. Doncs ja tenim el cas. Qui està infringint aquí i qui està incomplint? Perquè, a més, l'article 10 de la mateixa Constitució, que diuen que nosaltres estem infringint, diu que els tribunals tenen que actuar seguint la Declaració Universal dels Drets Humans. Per un costat no l'havien legalitzat, però per l'altre sí, llavors se'n donen compte que no l'han publicat, i què fan? Posar-la en el boi l'any 90. O sigui, van trigar del 78 a l'any 90, però van passar uns quants anys, no? Però és que així s'han anat totes les coses. Parlem d'autodeterminació, i resulta que a l'any 1990 també, això devia ser el que els devia motivar, es va celebrar el mes de novembre, també, a París, una assemblea de l'Organització de Seguretat i Cooperació Europea, i resulta que en aquesta assemblea es va acordar fer una carta parlant de les llibertats, de la democràcia, de l'obligació dels estats que van signar tot això, que eren tots els europeus, Espanya inclosa. Doncs resulta que en aquell moment van dir que efectivament doncs, els estats estaven obligats a respectar el dret d'autodeterminació dels pobles. No es va fer cap limitació ni cap exclusió, com tampoc la fa la Carta Fundacional de les Nacions Unides de 1945. Per tant, si vostès van veient tota la xarxa de documents i de tractats i de convenis que estan dient constantment doncs, que el dret a l'autodeterminació és legítim en els pobles i que això no depèn de si és una colònia o un territori dependent, des del moment en què s'han superat els criteris d'independència de les colònies, que estem parlant dels anys 60 i 70, i ara estem al segle XXI, doncs, i les Nacions Unides precisament han evolucionat en aquest aspecte, i tant han evolucionat, i els pobles també, que inclús quan aquí els europeus ens estan fent l'orni, i de Catalunya ni comentar, no? Ni en parlem, ni... I escolti, no, vostès qui ets? No, vostès això no poden fer-ho, vostès no poden sortir d'Espanya. Doncs resulta que quan diuen això no recorden que a l'any 90 van signar un acord a Moscou, els alemans, reconeixent doncs, la incorporació de l'Alemanya Democràtica de l'Est a la República Federal Alemanya i la creació de la nova Gran Alemanya. I això va ser un acte de decisió d'un poble. Per tant, ja tenim un precedent de que es va admetre la decisió d'un poble, en aquest cas va ser de fusionar-se amb un altre estat. Però és que, a més, Alemanya va ajudar i va promoure i va facilitar la separació de Txèquia i Eslovàquia. O sigui, quan Txecoslovàquia va desaparèixer i van aparèixer Txèquia i Eslovàquia, qui estava al darrere d'això era Alemanya. Doncs si Alemanya va acceptar en aquell moment el dret d'autodeterminació de dos pobles o d'un poble sobre l'altre, és evident que no pot oposar-se a que Catalunya també practiqui el dret a l'autodeterminació. És un precedent dins de la Unió Europea, per tant no el poden negar. I està la història. O sigui, aquest és el tema que tu deies. Hem d'anar recollint els fets històrics perquè a la llarga això és el que demostra qui té la raó. I penso que és la nostra obligació de fer-ho. Aquest llibre segueix tota aquesta història. Expliquem el que és la democràcia, el problema de la Unió Europea i de l'Estat espanyol, en part, perquè, esclar, tot s'ha basat en una democràcia representativa. Però resulta que quan es va signar el Tractat de la Unió van parlar també de la democràcia directa, que està dins del tractat. No es practica, però està dins del tractat.
I aquí a Espanya resulta que la Constitució no parla de democràcia directa, sinó simplement de democràcia representativa. Per tant, aquí ja tenim un defecte que d'alguna manera converteix en dificultosa i en feble i fins a cert punt fallida la forma democràtica de l'Estat espanyol. És a dir, que tenim davant nosaltres un estat que es creu que és un model i no vol veure que se li escapa tot, no vol veure doncs, que s'ha volgut substituir la voluntat nacional inexistent, que no existeix, per un patriotisme constitucional de submissió obligada. El senyor Aznar, recordin que va estar impulsant això del patriotisme de la pàtria constitucional. Bueno, la Constitució, que jo sàpiga, no és cap pàtria. Això és una cosa molt diferent, no? Si vostès van, miren què deia Prat de la Riba, veuran que la pàtria no és això. I no cal que sigui Prat de la Riba, és que qualsevol dels nostres personatges que han estudiat el problema, doncs ho han dit ben clar, no? Bueno, no s'admeten debats lliures, no existeix una política de concòrdia autèntica a la sortida de la dictadura i tampoc ha pogut sortir doncs, una altra política, no ha pogut aparèixer una altra política de concòrdia a l'acabar doncs, la qüestió administrativa, que és el que hi havia, sobre si el referèndum era legal o il·legal. Els tribunals ens ho deien, el Tribunal Constitucional sempre s'ha pronunciat en contra d'aquest tipus d'activitats. I ja ho va dir doncs, l'any 2008 davant de l'operació del senyor Ibarretxe. El senyor Ibarretxe volia doncs, fer el mateix i d'alguna manera volia fer un referèndum al País Basc. I el Tribunal Constitucional li va tirar en l'aire i van dir això. I això ens ho han aplicat també a nosaltres. Ho han aplicat el 14, per l'assumpte del 14N i ho ens han aplicat després altra vegada. O sigui que estan jugant amb això. Per ells, la Constitució converteix en il·legal tota tentativa de referèndum d'autodeterminació. I estan fonamentats amb això. I avui el diari, que curiosament, La Vanguardia, no, això va ser ahir, La Vanguardia ens recorda aquestes posicions ara del Suprem. I diuen això, no existeix el dret a votar al marge de la legalitat. I punt. Però, esclar, ells no veuen que tenim una legalitat feta per ells mateixos que resulta que indirectament ens porta a tenir que admetre que aquest dret i aquesta legitimitat existeix en funció de que hi ha uns tractats que són plenament aplicables. I per què són aplicables? Doncs perquè hi ha un tractat base que Espanya té ratificat i publicat en el BOE de l'any 69, que és el que se'n diu el dret dels tractats, on resulta que aquí expliquen clarament que els drets dels tractats està per damunt dels textos legals interiors d'un estat. Per tant, una Constitució no pot posar-se ni presentar-se com a mur contra un dret fonamental reconegut a nivell internacional i per les mateixes Nacions Unides. I curiosament, quan encara no teníem aquesta Constitució, doncs, si hem de recordar, i s'ho hem dit diverses vegades, que l'any 1975 el general Franco encara era viu, el senyor Arias Navarro, el mes de juliol, el van enviar doncs, a Helsinki, que hi havia una conferència de l'Organització Europea de Seguretat, i en aquesta conferència es va acordar precisament les seves conclusions al dret al referèndum dels pobles, això l'any 75, i el senyor Arias Navarro va firmar i no va posar cap impediment. Llavors arriba un moment que un es queda estorat quan diu, bueno, ja, ens estan dient que no, però quan hi ha un tractat, hi ha una conferència internacional i van i diuen que sí. A què quedem, no? Quan han anat a les Nacions Unides no han fet cap reserva, no han fet cap document dient no estem d'acord amb això. Han ratificat o han publicat el BOE i s'ha quedat igual. O sigui que aquí hi ha una voluntat d'incomplir alguna normativa i no crec que siguem nosaltres els que estiguem fent activitats il·legals quan resulta que estem en aquesta situació. No estic fent la defensa de la nostra gent, però si estiguem dient el que és i el que l'Estat espanyol no vol considerar ni contemplar. I observin que, i aquí ho explicàvem al final de l'altre llibre, que el govern del senyor Pedro Sánchez des del començament va dir que referèndum no. O sigui, es torna a repetir
el circuit que hem tingut amb el senyor Rajoy, el circuit que avui dia ens recorda altra vegada el senyor Aznar, quan ha tornat a reaparèixer amb el senyor Pablo Casado. És a dir, tenim molt clar que tenim una actuació basada en un sistema dictatorial incorporat a la legislació espanyola, curiosament. I què ha passat i per què hem arribat amb això? Doncs perquè no hem valorat suficientment, primer, que estem davant d'un estat que té molta experiència en dictadura. Això, no ens equivoquem. Llibertat a l'estat espanyol no n'hi ha hagut mai. Primer, amb els Reis Catòlics, que allò era una monarquia absoluta. Amb la Inquisició, encara menys. I, a més, una Inquisició que tots sabem com actuava. I, posteriorment, dictadures, més dictadura, guerra civil i més dictadura. O sigui que, com comprendreu, només hem viscut un període molt curt, de 2-3 anys, d'unes certes llibertats que, de sobte, ens les van prendre totes. I quan hem comentat a recuperar-les, resulta que els que eren servidors de la dictadura aproven la reforma política per fer un sistema democràtic. No, van aprovar una reforma per modificar les lleis que tenien i d'alguna manera introduir una cosa nova que no hi havia en temps d'en Franco, que era el sufragi universal. I va desaparèixer el sufragi, les votacions, o triar doncs, els diputats a través del sindicat, de la família i del moviment i tot això, va desaparèixer aquesta manera de funcionar i va ser quan van dir, bueno, partits polítics, primer associacions polítiques i després ja van parlar de partits perquè sabien que no podien continuar dient partidos no, associacions sí i les controlem nosaltres. Bueno, això no. Primer van voler fer associacions de moviment, això els va sortir molt malament. Però estem amb aquest problema, que hi ha el criteri de la desconfiança com a política de govern. Criteri de desconfiança com a política de govern. Hi ha, doncs, a partir d'aquí, els errors socialistes, dels pactes amb els conservadors, no volen alternativa, que possible, sense ells, i tots heu vist com sistemes conservadors estan absorbint, d'alguna manera, el socialisme democràtic, o sigui, s'ha anat devaluant, degradant, i, d'alguna manera, doncs, hem arribat al problema de tenir que analitzar si els comunistes i els socialistes realment són anticatalanistes i no obren la porta a que hi hagi doncs, la possibilitat de que el poble de Catalunya es pugui pronunciar. No volen que votem, perquè si votem se sabrà la veritat, el que pensa la gent. El sufragi universal permet saber tot això. Doncs a ells no els interessa. Parlen per enquestes. I qui fa les enquestes? I qui les manipula quan convé? O sigui que no ens enganyem. És un règim que no té alternativa i que ve d'uns senyors que no eren demòcrates i ens van portar a fer o a organitzar, iniciar un sistema democràtic sense demòcrates. En aquell moment, els que van guanyar les eleccions, el primer president que vam tenir havia sigut el secretari general de Movimiento, un home fidel i que havia jurat els principis franquistes. Em voleu explicar quin canvi podia introduir aquest senyor? Molt pocs. O sigui, no es va tocar res que afectés a tota l'estructura franquista. No es va tocar res. I, evidentment, l'única indult o amnistia, si voleu, que es va fer, doncs va servir precisament per tapar totes les actuacions criminals del franquisme. Així de clar. O sigui, que aquest és un dels temes que jo penso que no s'han analitzat prou i no tenim més remei que anar-ne parlant i està explicant les relacions d'una organització artificial com és l'espanyola, que l'únic que fa és crear una situació desestabilitzadora i la tenim en el moment en què al mateix Partit Socialista se li està revelant la base, sobretot a les comunitats autònomes més deficitàries, doncs perquè no volen que el català pugui funcionar, no volen que el poble català pugui plantejar què és el que vol fer. I això és greu, perquè quan mitja Espanya es llença contra un poble que no va estar a la Fundació d'Espanya ni a la Fundació de Castella, sinó que vivia la seva vida des de l'any 1988, en què va néixer a Catalunya, clarament,
Doncs el que no s'entén és com aquesta gent no pensen que són cultures diferents, maneres de fer diferents, sistemes legals que ells han anat a destruir diferents, perquè Catalunya tenia un dret públic que van totalment fer desaparèixer amb la invasió de 1614, doncs a partir d'aquí hi ha una problemàtica que no s'ha resolt. No s'ha resolt. I a més, també saben que la violència no és admissible. No podien treure l'exèrcit contra Catalunya, a pesar del que deia la Cospedal, de què? Perquè resulta que quan es van entrar a l'OTAN, en el tractat de l'OTAN està prohibit fer aquest tipus d'activitats dins dels estats. I a més resulta que estan obligats tots els estats a respectar els principis i els propòsits de la Carta Fundacional de les Nacions Unides. O sigui que el que no podem admetre és la mentida política i que ens digui, que ens vingui doncs, el rei el dia 3 d'octubre, com va fer, doncs, a plantejar-nos la seva posició de dir, bueno, aquí doncs jo ara dono porta, obro la porta perquè a vosaltres doncs, us caigui tota la repressió que sigui necessària fins que us estigueu calladets. No? Aquí és una miqueta el que expliquem. També vam fer una altra cosa en aquest llibre, que és incorporar un apèndix documental, i en aquest apèndix el que hi ha és un escrit que havíem presentat el 21 d'abril del 2017, tot un conjunt d'entitats, a les Nacions Unides, a Ginebra, demanant que es recomanés a l'Estat espanyol, amb el precedent doncs, del Sàhara, ja hi havia una resolució de les Nacions Unides sobre el Sàhara, recomanant a l'Estat espanyol que facilités el referèndum d'autodeterminació de la província del Sàhara, i llavors vam demanar doncs, nosaltres, bueno, escolti, l'Estat espanyol està obligat a fer aquest referèndum i per tant demanem, o sigui, després de justificar-ho legalment, i no sols amb el que us dic, sinó amb sentències dels tribunals internacionals i d'Estrasburg i tot el que vam trobar des del punt de vista jurídic per argumentar-ho, doncs que recomanessin a l'Estat espanyol no impedir la celebració d'un referèndum. Evidentment, aquest document no va tirar endavant, va quedar, suposem, en un calaix, perquè al cap d'un any sí hem rebut un escrit en què ens demanen que tornem a començar. O sigui, el que els vam enviar no n'hi havia prou, per lo vist, no els hi va agradar, i llavors tornin-t'ho a fer, tornin-t'ho a enviar i, com aquell que diu, expliqui'ns més coses, no? Bé, estem amb això. O sigui que abans de tornar a fer un escrit argumentant el mateix que havíem argumentat i tornar-ho a presentar, etcètera, etcètera, el que he fet és donar-ne coneixement als advocats de la defensa de tots els nostres dirigents polítics per evitar contradiccions i decidir conjuntament, i ells que decideixin, si hem de fer-ho, si no hem de fer-ho, si hem d'esperar o què. O sigui que això el que hem fet per evitar interferències és quieto esperamos i ja ho veurem. I l'altre llibre doncs segueix aquesta línia i en aquí fem més, perquè aquí expliquem doncs el que en diem la irrupció de los tiburones de la monarquia per a l'enfrentament amb els republicanos. O sigui, hi ha claríssimament un plantejament monàrquic contra un plantejament republicà. Bueno, dir això, i algunes coses més que diem en aquest llibre, doncs vam aconseguir que el director d'un diari d'aquests digitals que controla doncs, l'extrema dreta espanyola ens digués que este llibre era vomitivo. I quan ens van dir això, dic que això és un èxit. Dic, perquè, esclar, si això ja ho valoren malament... Bueno, llavors ho vam anar a presentar, i ara ho anem a presentar a Madrid, vam posar un parell d'anuncis al país, que se n'interessin els de Madrid, i llavors vam anar doncs, a l'Ateneu de Madrid i vam invitar el president de l'Ateneu, no ens va dir res que vindria. Bueno, total és que estàvem allà, començàvem a parlar i ens arriba el president de l'Ateneu i agafa el micro i comença a fer, doncs, no havíem parlat amb ell, no havíem parlat amb ell, però s'havia llegit el llibre. I el curiós de l'assumpte és que va fer un discurs defensant la república com mai l'havíem sentit. Sí. I a més, recitant coses de poesia en català i en basc, sent quedar sorpresos, perquè és un home doncs, que va demostrar que té una cultura àmplia i que doncs, respecta i coneix doncs, les cultures que no són l'espanyola. Bé, doncs aquí
sí que vam aconseguir, doncs, alguna cosa. Ara ens vam trobar en situacions realment curioses, perquè, esclar, la coberta, que és aquesta, se'ns va acudir la idea de posar-hi la bandera republicana i la bandera catalana amb l'estàtua de la llibertat amunt. Bueno, és aquesta idea és una miqueta un plagi d'un cesell que vam descobrir de l'època de la República, en què, doncs, es va fer una col·lecció de cesells en homenatge doncs a les brigades estrangeres, els republicans que van venir d'Amèrica i d'aquí d'allà, i aquí van posar, doncs, l'estàtua de la llibertat amb la bandera de la República i la bandera dels Estats Units. Llavors vam dir, va, això ho podem adaptar, i era de domini públic, ja ho podíem fer, i llavors, doncs, vam dir, adaptem-ho i posem la bandera republicana i la bandera catalana. Bueno, doncs això va molestar. Si aquest llibre el voleu anar a comprar al Corte Inglés a Madrid, el Corte Inglés de Madrid el demana al Corte Inglés de Barcelona. O sigui, ells no tenen el llibre. Tenen el del senyor Aznar, tenen un altre, de la senyoreta Landaluce, sobre Somos españoles no fascistes, no fatxes, diu el títol. Bueno, doncs, quan es va trobar amb això, doncs dius, bueno, què està passant aquí? O sigui, també hi ha una censura per part, o sigui, parlant de censura, tenim una censura per part dels responsables de compres o dels directors comercials, que diuen, esto no nos interesa a tu, esto... I són llibres que no comprarà tanta gent. Vull dir, quants en vendrem al Corte Inglés a Madrid? 10? 15? Serà molt. Serà molt en temps, poder dos. Llavors, el que no s'entén és això. Bé, què estem dient en aquest llibre? Doncs que el poble català no renuncia a la independència. No renunciem. I que, doncs, per molts catalans, expliquem que trencar les lleis de l'Estat segueix sent la creença ferma i la convicció serena de trencar amb la tirania. I és que les lleis de l'Estat s'han convertit en un factor important d'un govern, jo no dic tan tirànic, però sí que s'està convertint en tirànic des del moment en què ens obliguen a passar per el que nosaltres no hi estem d'acord. És a dir, encara continuem ara vivint sota un estatut que no van votar, ens el van retallar. Ens el van retallar amb un Parlament espanyol i ens el van retallar amb un Tribunal Constitucional i no ens el van tornar a posar a votació si volíem aquell estatut retallat o no el volíem. I això ens han deixat. I si no voleu això, quietos us quedais. Bé, nosaltres vam fer una cosa, i ho va fer el govern català, de renunciar a executar la declaració d'independència i defensar la república, malgrat que es va tenir l'oportunitat. Es va voler evitar la violència amb la que amenaçava l'estat espanyol a través de la senyora Cospedal, la ministra de Defensa en aquell moment, quan deia les seves declaracions, que us deia abans, que l'exèrcit estava preparat i el ministre de l'Interior, al mateix temps, enviava a Catalunya més i més policies nacionals i guàrdies civils ocupant les infraestructures bàsiques de l'Estat, que són fronteres, ports i aeroports. És a dir que, parlant clar, ens van prendre la davantera. I, a més, doncs, aquí va passar una altra cosa, no exactament el de la nostra amiga que està a Escòcia, que jugàvem al pòquer, sinó que va passar que es va caure amb una confiança excessiva en què hi hauria diàleg amb el senyor Rajoy i el seu govern, malgrat tot el que es deia i malgrat les acusacions que es creuaven via televisió, via ràdios, via diaris. Aquest va ser l'error de creure, per això no es van celebrar eleccions i per això, doncs, el president Puigdemont, doncs, va tenir que acabar, doncs, fugint. Què va passar? Doncs que la confiança que tenien els d'aquí d'arribar a una situació de diàleg va ser errònia, els altres van dir ara és el moment d'aplicar la repressió, i va ser quan es van començar a produir les detencions i molts que van anar a declarar, doncs, el Tribunal a Madrid, a l'Audiència Nacional i després al Tribunal Suprem, doncs no es van pensar mai que acabarien a la presó. O sigui, van creure que això seria de moment i després ja ho veurem i en parlarem. Jo crec que va haver-hi un tema d'ingenuïtat, massa ingenuïtat, i de confiança en què no s'arribaria a aquesta situació. I ara ho hem de resoldre. I estem amb això. O sigui, estem explicant, primer, incompliments de l'Estat espanyol, que els altres tenen raó,
estem explicant que el poble vol votar, que els altres no volen deixar votar, i doncs s'ha fet una tasca, i això jo ho reconec, important, a nivell internacional, ho ha fet el president Puigdemont, ho està fent també doncs, la nostra amiga de la CUP, l'Ara Gabriel, que avui ho estava dient, que s'havia de treballar des de l'exterior, doncs, i efectivament ella també ho fa, o sigui que, a veure, no ho tenim, o sigui, no ho tenim tan ràpid com hauríem volgut, i sabem que això durarà temps, que ens costarà, ho diem en aquest llibre, després de les detencions, quan ja vam veure que el procediment anava endavant, i ho diem ara, en què veiem com està actuant doncs, el govern espanyol. Ells tenien la clau, evidentment, perquè la fiscalia depèn de l'Estat i, per tant, a la fiscalia se li poden donar instruccions. No és independent de l'Estat. Evidentment, les querelles les va ordenar el senyor Rajoy, que després se li ha escapat de la mà i que no es pensava que la cosa aniria tan bé. Aquest també va creure que això no es convertiria en el que s'ha convertit, perquè s'han trobat que la justícia espanyola s'ha convertit en un estat dins de l'Estat i fan la seva política amb independència del que diuen els polítics. Això és el que ha passat, el donar-los tant marge per poder doncs, tirar endavant amb el sistema repressiu. Bueno, el senyor Joaquim Torra arriba president i resulta doncs, que el comencen a descalificar perquè no es vol posar de genolls davant de l'Estat. I comencen a fer la campanya per desacreditar el Joaquim Torra i llavors doncs, tothom sap que ell fa de president provisional i ens trobem que és un home doncs, que defensa els drets humans. Avui l'he tingut per aquí, em sembla, i us haurà explicat més coses, però doncs, ens trobem aquest problema i encara que sigui el que diem un president de combat, doncs es troba amb unes dificultats que ell tampoc hi comptava. I per què no hi comptava? Doncs perquè ell també era partidari de fer viable un referèndum pactat d'acord amb allò previst en els tractats internacionals. I l'Estat espanyol segueix sense voler fer un referèndum pactat. I per això se li ha escapat el de anem a la declaració unilateral. Molt bé, però és que declaració unilateral i repressió és 10 minuts, el que triguen en començar altra vegada. És a dir que l'operació, per mi, va per la persistència de la gent, no claudicar, no rendir-nos, de cap manera, ser més dels que érem, vol dir que a les properes eleccions que n'hi hauran, i ja les tenim a tocar aviat, les municipals i les europees, doncs hem de tenir majoria a favor de la gent que defensa el dret de Catalunya a la seva independència. I això vol dir que si tens majoria, tens majoria àmplia d'escons. I aquest és el triomf amb què nosaltres podem treballar i que obligarà a revisar la situació. El govern de l'Estat espanyol, quan vulgui, pot decretar una amnistia, que és el que no volen els del Partit Popular. Ni ho volen els de Vox, ni ho volen els de Ciutadans. No els interessa. Volen tenir gent a la presó perquè això es creuen ells que desanima, crea una situació de por, atemoreix. Evidentment hi ha gent que diu, escolta, no ens fiquem amb lius, però jo penso que a Catalunya sabem positivament que quedar-se a casa és molt pitjor. O sigui que hem d'exigir que les lleis tinguin per base els drets humans, hem d'exigir doncs, que es respectin aquestes idees i al mateix temps hem de començar a pensar, i tu has dit una cosa important, senyor Escoda, i és que hem de renovar la política i hem de renovar els plantejaments polítics lluitant contra totes les restriccions de les llibertats. O sigui que aquí parlem una miqueta més perquè expliquem les idees socialdemòcrates, les posem al dia, parlem de la necessària confluència republicana, de tota la gent nacionalista catalana i al mateix temps també, doncs, com estem vivint una societat de corrupció, doncs, s'ha d'exigir als polítics una conducta personal neta, honesta, íntegra i de bona fe, com també l'obligació de vetllar pel bon ús dels béns públics que gestionen.
bueno, dels béns públics que gestionen. I, evidentment, doncs, demanem un pla de xoc contra la pobresa, la precarietat, organitzar una transició cap a l'autosuficiència energètica, les energies renovables, les energies fòssils i l'energia atòmica i el carbó les hem de fer desaparèixer del quadre energètic, i això vol dir, doncs, que tenim també molta feina. Bé, tot això ho expliquem, i molt més, molt més, el llibre dona per més, però més que res és obrir aquesta idea de pensar, reflexionar i fugir de l'autoritarisme i no deixar-se portar per l'autoritarisme. I també us diré que no podem creure en que existeixin miracles ni solucions màgiques. No hi ha solucions màgiques en res. Tot és una qüestió de voluntats, i en democràcia qui guanya i qui mana és qui obté la majoria. I això és el que hem d'aconseguir amb molta paciència. Això vol dir molta paciència. I els socialdemòcrates, els que es diuen ara socialdemòcrates, doncs fer-los entendre que la socialdemocràcia és molt més que quatre cosetes, tres centres cívics, és molt més que tot això. I sapiguem que anirem de judici, doncs no hem de descartar les mobilitzacions per donar a entendre que el poble no està satisfet amb la situació, ni estem contents, sinó que estem més aviat emprenyats. Crec que s'ha de demostrar clarament, doncs, que l'Estat espanyol no s'està comportant amb el que s'esperava d'ell, almenys el nou règim, el que se li va donar la facilitat per part dels partits catalans de poder, doncs, fer sortir del poder el senyor Rajoy. Que això ja era important, era un pas important, però doncs, no estan responent a les expectatives que s'esperaven d'aquest règim. No tenen per què permetre que els nostres dirigents polítics, legalment elegits per un sistema democràtic, continuïn a la presó. I aquest és un dels punts bàsics. El govern espanyol està entrant en una situació que l'assimila a el que hem patit. I, per tant, se'ls ha de recordar i se'ls ha de dir a nivell internacional com s'està fent. Per tant, jo us dic això perquè és un dels aspectes que també hi són. Bé, jo us ho deixo plantejat. Penso que seria bo, si voleu fer alguna pregunta i voleu fer alguna intervenció abans de donar pas en el Sacha, perquè està esperant, doncs, per donar-nos una lliçó de violí, ens la donarà. Sí, obrim el debat. Però fem un debat curtet, ràpid. Si us sembla, si us... no sé si us he cansat massa. Esteu d'acord amb això? No m'ho voleu discutir? Malament. Bueno, bé, doncs, ja us donarem pas al Sacha, no? Els llibres dels Pau Miserachs estan allí a disposició del que tingui interès a desenvolupar tot el que ha explicat. Temes, debat i notícia. Bueno, i ara també donem les gràcies als alcaldes que tenim per aquí. Em sembla que tenim l'alcalde de Montblanc, està per aquí davant, i el de Massot. I per tant, doncs, els vull agrair aquest detall, perquè no ens l'esperàvem. O sigui que moltes gràcies per haver vingut.